Hola, som en Crit Joan Ico i aquest és un missatge de suport i de fet també una crida a que recolzeu aquesta campanya de, diguéssim, d'equilibri paisatgístic que s'està promovent des de Menorca i que es vol donar a conèixer fora de Silla. Sabeu que darrerament s'estan donant a terme una sèrie d'actuacions bàrbares que estan malmetent moltíssim l'entorn i sobretot l'equilibri per poder gaudir de la natura, que és el que, de les coses que més estimam tant els qui vivim com els qui veniu de visita. Ho dic perquè, evidentment, que un plat de taula és molt important, la feina és molt important per poder tocar plat de taula, però l'esperit també l'hem d'alimentar i crec que els menorquins no mereixem perdre aquest equilibri i aquesta essència i aquesta vida i aquesta vitalitat que ens dona aquest paisatge que tenim tan preciat i que tant valoreu els qui no sou de Silla i veniu de tant en tant. Per tant, recolzeu aquesta proposta, aquesta crida, i jo ho faig i convido a tothom a que, pues, evidentment, també ho facin.